comencem, bona tarda. Bona tarda, perdó, no? Ara m'ha demanat que baixin una mica de la calefacció, que l'estimat es suposa que s'estarà bé. Si us serveix de consol, les portes són obertes, vull dir que no hi ha por. Comencem aquest acte, aquesta taula rodona, que forma part o que conforma la primera activitat dins d'un cicle, la voluntat d'un cicle, sota la campanya Judici a la Democràcia. Ara ens explicaran ben bé què consisteix i quins són els altres actes emmarcats dins d'aquesta campanya. De moment, el primer dels actes és la taula rodona a què us hem convocat avui aquí. Una taula rodona que pretén, per el que he entès, parlar sobre això. Què fem a partir d'ara, partint del present que tenim? I ho tractarem, i jo crec que no sé si tant des del punt de vista dels fets com de les idees, perquè tenim tres persones que han fet molts tombs, han aplicat els seus coneixements, han fet tombs filosòfics, sociològics, des de la vessant política, sempre tombs ideològics sobre el pensament, no? Què cal fer, com cal pensar. No sé si fins i tot s'atreviran a proposar actuacions. Ara els hi preguntarem. Mira, la taula de dona d'avui anirà en aquest sentit. Seguirà aquest ordre. Primer donarem la paraula a la Rosa Maria Codines com a presidenta d'Òmnium Cultural. Val a dir que aquesta taula rodona d'avui, aquest acte, és coorganitzat entre Òmnium i la Generalitat de Catalunya. Doncs primer ella es farà una introducció del per què estem avui aquí i després cada un dels convidats ens parlarà durant 10 minuts sobre el que ells, vaja, com veuen aquesta situació actual i sobretot el futur des de la seva vessant d'estudi. Això vol dir que tindrem una vessant, doncs, un punt de vista filosòfic, un punt de vista sociològic i politòleg i un punt de vista també, en fi, politòleg i periodístic, segons el perfil dels nostres tres ponents d'avui. 10 minuts. Durarà més o menys la intervenció de cadascun i després obrirem una tanda de preguntes, de qüestions, al voltant d'uns 15 minuts, així que suposo que us despertarà moltes curiositats, aneu doncs, apuntant-ho o pensant-ho i després passarem la paraula a vosaltres perquè els transmeteu els vostres dubtes o les vostres qüestions. I així anirà l'acte, si us sembla ja donem la paraula a la Rosa Maria Codines com a presidenta d'Òmnium, ella ens farà la introducció. Bé, bona tarda, bon vespre a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies al Xavier Antic, a l'Eurice Romero, al Jordi Armadans i a la Núria Cartellà, com a conductora de l'acte, per haver acceptat ser aquí i, com molt bé ha dit la Núria, que ens pugui transmetre aquesta mirada des de diferents focus d'estudi responent a la pregunta com afrontem el futur amb les condicions actuals d'aquest país que tenim. Abans, però, deixeu-me excusar la presència aquí del director dels serveis territorials, el senyor Jordi Abràs, que tenia tota la intenció de ser-hi, però que un imprevist, Anna, ha fet difícil poder estar amb nosaltres. Bé, de tota manera, li doneu les gràcies perquè la Generalitat de Catalunya i el Departament de Cultura doncs, és coorganitzadora d'aquest acte. Tant, moltíssimes gràcies i li fas arribar que es millori, que l'esperem, que necessitem gent forta i preparada i sana i potent amb el que ens ve. Bé, dit això, no voldria començar aquest acte sense pensar, fer un pensament, fer un record a aquesta gent nostra, tan nostra que ens la sentim, que són els presos i els exiliats i les preses i les exiliades. Per tant, amics, davant del que ens ve, crec que és el moment de fer un aplaudiment molt fort a la nostra gent i avui d'una manera especial i amb qualitat doncs, que estem aquí molts representants d'Òmnium, el nostre president, ja que també pateix aquesta situació tan lamentable i tan trista al nostre país, el Jordi Cuixà. Per tant, abans de començar, un record i un fort aplaudiment per ell, sisplau. No ens ho pensàvem, que coincidiria aquesta taula que tenim aquí. No,
no hi vam caure perquè fa dos mesos que ho tenim, dos mesos i mig, eh? Sí, Josep, aproximadament. Per tant, que fa temps que nosaltres havíem pensat aquesta taula i de veritat que no ens imaginàvem que coincidiria a la vigília en què demà aquests nostres presos han de marxar cap a Madrid per ser jutjats. Tant és una casualitat que no hi comptàvem i que ens ajudarà de ben segur les seves opinions o el que ells pensen davant d'aquesta realitat que tots, cadascú de nosaltres, des de l'interior de cadascú, doncs hem d'afrontar aquesta situació com a país i com a persones que vivim a aquest país, que hem viscut tot el que hem viscut i que hem vist aquest recorregut, no? Per tant, quan nosaltres vam dissenyar i vam pensar en aquesta taula, i ara els hi deia els ponents a fora, ho vam fer perquè vam dir necessitem curar-nos i preparar-nos l'ànima, és a dir, tenir-la que ens ajudi amb aquesta situació que estem vivint, com deia cadascú. Aleshores, vam preparar, doncs, desenvolupar aquesta frase, aquesta pregunta, que és com afrontem des de la individualitat i des de la col·lectivitat, no? El futur, aquest futur, ja demà comença, no? Amb aquestes condicions actuals que tenim al país, no? I per aquesta finalitat, doncs, vam convidar, com deia, aquests ponents amb aquests perfils. Però és que, a més, fixeu-vos quina casualitat, amb aquesta taula, avui, obrim la gran campanya que està desplegant l'Òmnium, que és judici a la democràcia. Tant, amb aquesta taula obrim i donem ja el punt de sortida accions que a nivell de ciutat de Barcelona, que ho sabeu, que és cap i casal i que ens passa tota la informació directa, però també a les nostres ciutats i als nostres pobles i a les nostres capitals de vegueria, hi haurà un desplegament d'aquestes accions que posarem en marxa, d'acord? Com la més immediata, hi haurà trobades en places, això ja ho sabem, ens veurem, però també aquest repartiment de diaris que es farà a les entrades i sortides dels metros, gratuïts, per explicar tots els canals que veureu, que us aprofito per dir-vos, eh? Esteu apuntats, apunteu-vos al Telegram d'Òmnium, en el qual allà es passarà moltíssima informació i tota aquesta informació que hi haurà dins del judici doncs es procurarà explotar-la al màxim i portar-la al màxim perquè ens arribi de la manera que ens ha d'arribar. No em voldria allargar perquè les accions s'aniran desplegant. El dia 8 tenim l'assemblea de socis d'Òmnium i també allà s'explicarà amb més detall. Però de tota manera sí que aquesta campanya va, ja ho sabeu, d'acusar l'Estat. En Jordi Cuixart va dir, jo vull acusar l'Estat, no, jo no he fet res dolent, per tant, no m'he de penedir de res. I amb aquesta cara tan alta i amb aquest bon fer, doncs afrontarem aquest judici, que com ja s'ha dit avui, el Javier Antic té un escrit molt ben fet, un article molt ben fet al diari Ara, que diu que és el judici de la vergonya, eh? Una vergonya de l'Estat que li durarà molts anys tenir aquesta situació que ara estem vivint i les conseqüències poden ser també molt complexes per a aquest Estat que ens reprimeix i que aniquila els nostres drets i les nostres llibertats. Bé, dit això, només agrair-vos una vegada més la vostra assistència i a partir d'ara doncs, he vingut a escoltar els ponents, moltíssimes gràcies. I cedeixo la paraula una vegada més a la Núria perquè faci les presentacions oportunes i a partir d'aquí doncs, despleguem la taula. Moltíssimes gràcies. Vinga, doncs ara sí, comencem. 10 minuts més o menys d'intervenció de cada un dels nostres ponents. Ja veieu que tenim el Jordi Armadans com a representant de Fundació IPAU, entre altres coses, director, no Jordi? Sí. A la Eunice Romero, llicenciada en Ciència Política, a més molt especialitzada en temes de subjectivació nacional, interrelacions, en fi, ara ens ho explicarà ella, però el primer a intervenir serà el Javier Antic Valero. Us explico quatre coses del Javier Antic, tot i que aquí primer ni no s'ho pot explicar la Rosa Maria, perquè ha dit que s'ha llegit, no? Portes en llibres? Sí. Rosa Maria, com és? Ho recomanar o no? Us l'explicaré, us ho recomanaré. Ah. Com a tu us ho recomanaré.
Els havia dit que és bé de la Seu d'Urgell, bé, no ben bé d'aquí, em sembla que més de Girona, no? Ves de la Seu? No, no, vinc de Barcelona. Bueno, que va néixer a la Seu. No, no, no. Va néixer a la Seu d'Urgell, però treballa, és professor d'Història de les Idees Estètiques a la Universitat de Girona. Això des de l'any 95, ja fa temps, és doctor en Filosofia. A més d'aquest camp professional seu, que ens pot ser molt útil, perquè ens donarà una passada doncs, això, filosòfica, ens parlarà d'aquestes idees no? que ens envolten i que barregem, i en fi, té una vinculació molt estreta en el tema que ens pertoca, perquè forma part de la Junta Nacional d'Òmnium i, a més, perquè forma part de l'equip del president d'Òmnium, de Jordi Cuixart. Per tant, ens podrà donar, sens dubte, una visió això, molt, molt personal de tot plegat. Xavier Antic, moltes gràcies. Moltes gràcies, Núria. Bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Moltíssimes gràcies, Rosa Maria, per la invitació i per aquest magnífic cicle que arrenqueu ara. És un plaer de Tarragona i a sobre és un doble plaer venir convidats per Òmnium Tarragonès. O sigui, estic encantat. I estic també encantat i una mica intimidat perquè m'acompanyen dues persones que ja ho saben, que admiro incondicionalment, que són l'Unís i el Jordi Armadans, que tinc la sort de parlar abans d'ells i, per tant, de les lleis doctorals, de com parla al final, sempre, si ve intimidat, acaba encara més intimidat, amb el qual despatxaré abans que ells ens proposin les seves coses. Poca broma, perquè les preguntes són què cal fer i com enfrontar el futur immediat. Una pregunta que no és poca cosa, intentarem de concentrar-la en 10 minuts, que és una mica el que se'ns demana, i a sobre des de la perspectiva filosòfica, si no fos excessivament complicat. És el meu. Sempre dic, ja ho sabeu, que fan els filòsofs pensar, i no coi pensar, pensem tots, cosa que és veritat, l'única diferència és que nosaltres cobrem per fer-ho. Per tant, tenim poca diferència. Per tant, anem a justificar-ho. Escolteu, jo crec que només és possible respondre una pregunta com aquesta, que cal fer com encara el futur imminent, més, i ara, en primera instància, amb la perspectiva de l'inici del judici i a la vigília, com recordava la Rosa Maria, del trasllat dels presos cap a Madrid. Crec que només podem abordar aquesta pregunta de què cal fer com encara el futur, provant, almenys, ni que sigui d'arrencada en els 10 minuts de què disposo, de contestar una altra pregunta, al meu entendre prèvia i necessària, que és on som. Que serà segurament l'única manera de donar algunes pistes des del meu punt de vista filosòfic d'on som per provar de comprendre aquest present en el que estem per veure com saber d'on som pot orientar d'alguna manera el que fer i el que caldria fer per aquest futur immediat. Jo crec que tots ens hem preguntat i totes durant aquests mesos on som. I no és una pregunta que sigui fàcil de contestar perquè semblaria òbvia. L'obvietat és que som aquí, no? A Tarragona. I ja es diu molt. I ja es diu molt. Som aquí, a Tarragona, com som en tants altres pobles, viles i ciutats de Catalunya, aquí, drets, encara, dempeus, amb el cap ben alt, que ja és molt, perquè tot el que s'ha fet estava orientat perquè no fóssim aquí. Per tant, perquè cadascú retornés a les seves ocupacions professionals, domèstiques i familiars i que no continuéssim estant com estem, amb el cap ben alt, deia la presidenta, amb les conviccions, m'agrada pensar més intactes i encara més, jo m'atreviria a dir fins i tot amb l'esperança intacta, que l'esperança és el que ens projecta cap al futur, cap a un futur cap al qual d'alguna manera tots hi treballem, cadascú de la seva àrea. Rebeca Solni, diré alguns noms, sense haver de portar bibliografia, però per esmentar col·legues filosòfics i de pensament, Rebeca Solni té un llibre meravellós que es titula Esperança dins la foscor, i que em sembla que és un llibre que il·lustra perfectament a on som i per què, diu ella, no ens podem permetre el luxe de renunciar a l'esperança, perquè l'esperança és allò que fins i tot en les més extremes dificultats ens permet pensar que allò que orienta la nostra vida és justament la capacitat d'esmenar una situació que ens és insatisfactòria. Per tant, aquesta idea de l'esperança la volia mantenir. Jo crec que ara som tots militants de l'esperança i d'alguna manera aquesta projecció cap a aquest futur és el que orienta bona part de les que som. Som aquí, per tant, jo crec que és una bona resposta, gens òbvia, del lloc on som, aquí, sense renunciar a la batalla que estem
viurà, que és una batalla per la democràcia, és una batalla per l'exercici de drets fonamentals, civils, socials i polítics, i és una batalla per llibertats fonamentals que ha costat dècades en aquest país de preservar, de conquerir, de garantir, i que ara estan, diguem-ne, que radicalment amenaçades. Per tant, som aquí, hem agradat dir sempre, com diu Jordi Cuixart, el president d'Òmnium, més forts que mai, encara que pugui no ser mai, perquè el fet d'estar aquí ja demostra la fortalesa en la resistència, en l'enduriment, en haver resistit un debat que el que volia precisament és destruir aquesta esperança, aquesta voluntat de construir futur. Per tant, jo crec que això defineix una mica el lloc on som en primera instància, que m'agradaria completar amb dues pinzellades més. A més de que som aquí resistint, endurint-nos amb el cap penal, preservant les nostres conviccions i continuant treballant per allò que ens ha portat fins aquí, som aquí i jo crec que és important de veure ampliant un pèl el focus després d'un cicle polític i social que ens va portar fins a l'octubre de 2017. L'octubre de 2017 vol dir 1 d'octubre i el referèndum, el 3 d'octubre i aquesta extraordinària mobilització i els actes parlamentaris del 27 d'octubre, d'alguna manera. Tot això no apareix com un fum, com un bolet per emergència espontània, ni tan sols pel treball d'uns mesos, sinó que va ser el resultat d'un cicle molt llarg. I com vaig recordar-ho ara, per pensar que tot allò que es va aconseguir el que ho he passat és el resultat d'un cicle llarg que en realitat és de més d'una dècada. I que a mi m'agrada pensar que podríem ubicar l'inici de moltes de les coses que cristal·litzaran a l'octubre del 17 al 2005. Per tant, 2005-2017, s'obrim una mica el focus de moltes coses que des del punt de vista institucional, polític, social, associatiu, ciutadà, van desplegant-se per totes aquestes coses que tots i totes sabeu fins a portar-nos pràcticament fins al 2017. Un moment en el qual vam aconseguir d'acumular un poder insòlid en la història moderna de Catalunya, absolutament insòlid, per poder fer allò que mai no s'havia pogut fer en els darrers 250 anys. I quan dic poder, ho dic amb totes les lletres, una acumulació de poder com mai no s'havia produït en aquest país. Entenem per poder, segona filòsofa, ja de ser dona, que convoqueu, com l'entén Hannah Arendt, que és la filòsofa política més important del segle XX, quan diu que el poder, a diferència de la força, l'exercici de la violència, el poder, diu, és allò que sorgeix allí on els homes i dones es reuneixen i s'apleguen amb el propòsit de realitzar alguna cosa en comú i d'actuar junts. En aquest sentit, en la plegàgia molt diversa, amb el propòsit d'aconseguir un objectiu i per actuar plegats, és el que dic en aquest diagnòstic que mai no vam acumular tant poder com aleshores. Tanmateix, després d'aleshores, també és cert que s'ha iniciat un altre cicle, arran de final del tot de l'octubre del 17, que també determina el lloc on som i que n'és d'alguna manera el seu contrapès, que és que on som és sota un embat repressiu de l'estat espanyol contra Catalunya i contra la ciutadania de Catalunya sense precedents en els darrers 40 anys. I també cal tenir-ho en compte, perquè és una mica aquesta aparentment paradoxa. Mai no l'hem tenit en poder, però mai no hem patit com a poble i ciutadania organitzada un embat repressiu d'aquestes dimensions amb persecució política, econòmica, policial i judicial sense precedents en els darrers 40 anys que ha provocat, com sabeu, encausaments judicials, detencions policials, violència física, asfíxia econòmica, empresonaments i exili. I són una mica, d'alguna manera, les dues cares de la partida. No és estrany que visquem aquests moments amb una certa desorientació i amb un cert desconcert, perquè d'alguna manera és el resultat d'aquestes coses. A mi m'agrada també pensar a l'hora de veure una mica on som i disparar molt ràpidament, d'obrir una mica el focus global, perquè de vegades pensem que les coses que ens passen a nosaltres ens passen només a nosaltres, i no ens passen només a nosaltres, passen molts altres llocs també. Només amb dues pinzellades. Hi ha dues grans amenaces globals de les quals el que ens passa a nosaltres n'és un cas concret. Un és una crisi global de les democràcies liberals. A tot arreu, en tots els sistemes democràtics, estan vivint com
del resultat de molts problemes diversos que ara no venen al cas. La democràcia està en crisi, sereu erosionada, es restringeixen els drets, es limiten les llibertats i sobretot plantegen un problema que és el problema del qual tots en som conscients i dels quals el que passa a Catalunya és un exemple, que és que les democràcies liberals en el segle XXI estan manifestant, podríem dir-ne, una autèntica incapacitat per vehicular les demandes de la ciutadania. Ja ho entendreu, és el gran problema que afecta el que està passant a França, el que passa a Anglaterra amb el Brexit i el que està passant en el nostre país amb una demanda ciutadana que l'Estat no és capaç de canalitzar ni donar-li solucions polítiques, però el marc és global. I l'altre és el gran perill també de l'escenari global, que són els escenaris de la fractura social, que venen a ser una mica els problemes que tenen els estats de dret actuals del segle XXI per fer una gestió del seu pluralisme, de la seva diversitat, i que malauradament estem veient en tants llocs que això genera en situacions de conflicte, d'enfrontaments, fins i tot en alguns casos de guerra. Jo crec que entendre una mica on som ens posa les portes de poder contestar què cal fer, com cal abordar el present des d'aquestes perspectives que són de democràcia, de pluralisme i de cohesió social enfront, podríem dir-ne, d'aquestes amenaces que ens afecten a nosaltres però que afecten també a alguns altres. La resposta la podem desplegar després, no? Però a mi m'interessava una mica posar aquest mapa perquè des de la meva perspectiva, filosòfica, vull dir, no la meva personal, el com afrontar el futur imminent aquí, crec que té dues grans línies sobre les quals podem aprofundir després en el debat. Però una és una resposta urgent a aquest cicle repressiu, que és urgent i que és inexcusable. Una resposta que passa pel treball en favor de, en primera instància, la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats, cosa que és evident, però també per la defensa de l'exercici de drets i llibertats fonamentals i per una solució política, democràtica i pacífica del conflicte. D'alguna manera, és el que reclamem, simplement, poder-lo abordar d'aquesta manera. És en aquest context que es planteja la campanya de la justícia de la democràcia, que la Rosa Maria presentava, i que, com sabeu, de forma molt ràpida, el que ve a plantejar és que no estan jutjant a persones individuals per allò que individualment han fet. No jutgen el senyor Jordi Cuixart per el que ell ha fet, sinó per ell, com a representant dels 130.000 socis d'Òmnium, vosaltres en aquell moment, que va fer el que va fer. El mateix Jordi Sánchez, com a president de l'Assemblea aleshores, ara la Crida, Oriol Junqueras com a vicepresident del govern, a la Carme Forcadell com a president del Parlament i a tota la resta de consellers. El judici de la democràcia va plantejar que el que han fet aquestes persones ho han fet com a representants polítics i socials de la ciutadania i que a més allò que han fet no és un delicte, sinó que només és allò que constitueix al meu entendre un delicte de la manera, que és exercir drets i llibertats fonamentals que tots els contractes internacionals forcen a l'estat espanyol a respectar-los. Per tant, una mica, el judici té aquest plantejament, que jo crec que orienta bona part de totes les accions que nosaltres puguem desplegar, que no és anar, com sempre anem als judicis, amb el cap cot, que aquests jutges no ens la carreguin a sobre, no? I el que sempre fem en un judici, encara que sigui de circulació, no, jo no he fet el que he fet, sinó més aviat l'actitud contrària. Sí, hem fet el que hem fet, això no és un delicte, això és exercir drets i llibertats, i per tant revertir el procés en una acusació a l'Estat per donar-nos veu, que és una mica el que ens pertoca a nosaltres, amplificar-la, multiplicar-la i per tant mostrar que no els jutgen amb ells sinó que els jutgen a nosaltres. I la segona és la pinzellada i la mato molt ràpidament, si m'he posat dos minuts. La segona, abans que em renyis, la segona que seria una resposta al cicle repressiu que orienta el gruix de les coses que no vam entendre cal fer, també des de la perspectiva d'Òmnium, evidentment, i la segona que és de radicalitat democràtica, que és aprofitar, no abandonar, no pensar que només enfrontant-nos al cicle repressiu podem ja esgotar totes aquelles coses que tenim la responsabilitat de fer, sinó que, com que la nostra aposta és per una construcció de futur, més enllà de la situació present, aquest treball que té a veure amb la batalla per preservar, per aprofundir els drets i les llibertats i sobretot, que al meu entendre és indissociable, el treball per la cohesió social.
de la qual després no tinc dubte que la Ulisses me'n parlarà amb molt més rigor, però que jo només puc apuntar que aquest treball per la cohesió social no és una fórmula retòrica, sinó que és una mica treballar per enfrontar-nos als escenaris de fractura social, que el que pretenen justament és trencar el país allà on no està trencat, amplificar les diferències, multiplicar els enfrontaments i generar un escenari que sigui literalment ingovernable. Hem de treballar per la cohesió social perquè volem treballar, que és l'aspiració de tots els que estem aquí, de treballar per una societat, com m'agrada dir-ne, una societat decent. És el tercer pensador que voldria convocar, que és el Sergi Margalit, que diu que una societat decent és aquella les institucions de la qual no maltracten les persones. Aspirem a una societat decent en la mesura que volem unes institucions que no maltractin a les persones en els drets i les llibertats que tenim i que no volem renunciar a abandonar-les. Sabeu que l'escenari de la fractura és la gran amenaça. Avui hem conegut les declaracions de l'ideòleg de l'actual Partit Popular, que no és aquest senyor que s'està passant per Tarragona, l'ideòleg també del que seria el gruix de l'univers de Ciudadanos i de l'univers de Vox, que és, com segur que sabeu, José María Aznar, que va tenir una reunió abans d'ahir, només fa dos dies, al Foro Puente Aéreo, que sabeu que és la comissió bilateral Espanya-Catalunya en nom de l'IBEX 35, en la qual va dir alguna cosa tan esfereïdora i impressionant com aquesta: o frenamos el golpe ahora o esto no se acabará nunca. Esto som nosaltres, diguem-ne, no? No s'acabarà nunca. I que és la primera vegada que, després de parlar de fractura durant pràcticament 5 anys, ha utilitzat per primera vegada l'expressió de la Guerra Civil, que atorga a l'escenari de l'imaginari de la fractura que volen provocar un caràcter molt singular. Comentaris que tingueu per fer-vos després, recordeu, després de cada intervenció traslladarem les preguntes que us hagin quedat. Mireu, la propera intervenir és la Eunice Romero Rivera. Ella, clar, molt fàcil, en el cartell teniu que la Eunice és politòloga i sociòloga. Bé, no està molt. Però mireu, mireu què us ha dit d'ella. L'Eunice ha fet recerca sobre identitat, construcció nacional i immigració. I també estudis sobre com els processos de subjectivació nacional s'interrelacionen i constitueixen l'estratificació social a l'entorn del sentit de pertinença de Catalunya. I ara tinc vols que t'ho expliqui, però no pot ser sí. Entenc, Eunice, que si l'Algeria ens parlava sobre on som, tu potser ens diràs alguna cosa sobre qui som. Qui, sent tan diferents, podem, no? Igualment tenir un sentiment de pertinença a Catalunya i fugir d'això que també ens anuncia ahir l'Algeria, que és aquesta fractura social. Moltes gràcies. Efectivament, ja és complicat, no sé si en 10 minuts cabrà només explicar la presentació, però més o menys una mica passa el que deia Xavi abans. Primer de tot, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar aquí amb la disposició d'un vespre d'hivern, venir a escoltar aquestes qüestions i voler discutir amb nosaltres, perquè esperem que tingueu també intervencions. Però ha passat això que abans anunciava l'Algeria, no? He estat el primer i segurament hi ha hagut per alineació biològica, no? Doncs algunes coses que hi ha anat marcant que estarà molt bé poder recuperar. Quan ell parlava d'esperança, i aquesta és una de les qüestions que jo crec que són de fons, i a més a més, citant la Tarraca Sol, que també és una pensadora, però que té una mirada molt del tipus de sociologia que no m'interessa, i per tant, poder compartir aquesta referent. I a més a més, és important també que hi hagi fet un esment de les dones. Ara veureu com hi ha tot un encaix d'això. Efectivament, jo crec que el primer, quan dèiem què cal fer, per mi sempre la tendència és anar cap enrere, no? És anar cap a fer una mica el focus i veure el que cal fer és primer posar els peus a terra i al cap
tan amunt i tan lluny com sigui possible. És a dir, mantenir les dues coses, pensant-nos, repensant-nos i sabent on som i amb qui som, sobretot això, és molt, molt important. I aprenem molt del que ha anat passant. Per tant, no només on som, sinó també d'on venim i com és que hem arribat aquí. No què ha fallat, sinó què hem aconseguit. I jo crec que a l'Horizon també jo diria que som a l'escletxa. Som una escletxa que hem obert. I això és molt important, mantenir-lo. I per tant, des d'aquí és on podem formular l'esperança. No? A partir d'aquest que cal fer, em sembla que sigui tot molt ràpid i molt fàcil de fer. Hi ha unes quantes coses, unes quantes tentacions de fer que jo crec que hauríem de resistir. Algunes d'elles tenen a veure amb la reacció. I és veritat que davant d'un escenari repressiu és molt important actuar, no callar, no botar el cap i per tant mobilitzar-nos, això és molt important, però no podem només ser reactius. Jo crec que això és superimportant que ho tinguem clar, en quin moment estem i què vol dir no només ser reactius. Sé que això és més del terreny de les idees i potser aquí estic fent un procisme amb en Xavier, però si penses una miqueta en el pensament d'estat, que és una qüestió bàsica que ens marca la vida més quotidiana que ens podem imaginar, és el que està marcant la lògica en aquests moments. Marca la lògica de la repressió, que bàsicament el pensament d'estat aniquila la diferència. És pel que està fet. És així com s'ha pensat la nació-estat, l'estat-nació que m'he imaginat fins ara. Per tant, tenim una feina molt important a fer mentre anem ajuntant forces per un altre moment. Quina és aquesta feina? Pensar en una autoritat política, una fórmula d'autoritat política que ens pugui acompanyar tenint aquest govern decent del que parlava abans en Xavier, no? Com ens podem fer això? Però jo crec que hi ha algunes possibilitats d'esportir-nos, tot i que és una feina per a llarg termini, i per tant hem de mantenir una banda la fervescència i la mobilització, això és una part del que cal fer, intentar no només respondre a aquest pensament d'estat. A què em refereixo a menys del pensament d'estat? En què acaba aterrant, no? Si baixem del nom de les idees a l'anticipació de la quotidianitat. Quan hi ha un atac del més sensible que tenim, per exemple, la qüestió lingüística, no? Doncs segurament el que volem és tornar al cop. Doncs jo crec que aquí, quan s'és més petit, quan no s'és d'estat, quan s'és dona, immigrada, pell fosca, etc., depèn de moltes coses. I per tant, segurament, és aprendre d'aquesta vulnerabilitat a ser molt més intel·ligent i a tenir noves estratègies per enfrontar-te davant d'un poder que, si te'n vas al terreny de la cosa, que és el seu terreny de lloc, t'aniquilarà. I aquí és molt important això que he esmentat abans. D'una banda, tenim un atac, o sigui, on som, tenim una repressió que és molt clara, molt diàfana, a través dels empresonaments, a través de la retallada de drets civils que va en augment sense que ningú acabi d'aturar-ho, i jo crec que encara tindrem una temporada d'això, però també va passant per sota, que és l'altra part que esmentava en Xavier. I què és el que passa per sota? O sigui, i aquest és el terreny en el que ens posa aquest pensament d'estat, aquest exercici d'estat, que és el de fracturar-nos. Us farem un ulster, ens van amenaçar des del Parlament. Com ens podem resistir a això? Jo crec que aquí hi és on podem aplicar aquesta qüestió de la vulnerabilitat que us deia abans, que hi som vulnerables i per tant estem forçades a ser més intel·ligents. I a ser més intel·ligents també emocionalment. Parlàvem també de la cura, no? De tenir aquest espai de cura previ a un moment de confrontació. No siguem reactius davant d'un atac d'aquesta mena, siguem més intel·ligents i pensem, és aquí? Quan ataquen la llengua, què és el que està volent atacar? Un moment de fredor. Què estan atacant i com volen que jo reaccioni? Què volen que jo digui davant d'això? Volen que em barallem al de costat perquè parlo castellà? És això? És realment aquí on tenim el problema nosaltres? O és en el que vol dir-nos? La cosa més perillosa per un estat que vol una ciutadania no plural és que algú pugui navegar en la diversitat sense conflicte,
sense que sigui un problema per al seu projecte nacional. El projecte nacional català té tot l'avantatge en el sentit que s'ha forjat de migració. És un projecte nacional que ni tan sols, jo no diria terra d'acollida, sinó terra d'emigració. Punt. Perquè no només perquè si ara us demaneix a la gent de la sala que aixequeixi una mà, hi ha un alt percentatge de població que pot tenir una vinculació directa, sanguínia i familiar amb la qüestió migratòria de fa un parell de generacions més, sinó perquè les relacions afectives que hem fet a aquest país, que som aquest país avui, estan absolutament atrasades com a qüestió migratòria. Per tant, pensem en això, pensem en aquesta fortalesa que no tenen gaire relacions, que no tenen gaire projectes nacionals. I afrontem des d'aquí, des d'aquesta complexitat, des d'aquesta arrasada diversitat, i aquesta és la manera més forta que tenim per rebutjar una fractura. I fer-ho significa posar-nos en el lloc d'aquell que no està necessàriament pensant en el nostre patiment, en el nostre focus. És a dir, és important revelar-nos davant del patiment que estem tenint, però no ens hi encantem. No deixem que el full de ruta estigui marcat per la repressió. El full de ruta l'hem de tenir nosaltres. I per tant, si estàvem en el camí de la construcció d'un nou projecte per a tothom, hem de continuar. I com s'ha de fer? S'ha de fer des del màxim. I ara mateix és molt més difícil tallar, no només, és molt complexa i molt dur emocionalment rebre aquest cop als lideratges, però les coses que la quotidianitat és molt més difícil de tocar. I per tant, aquesta escletxa que hem obert, aquesta capacitat que tenim ara de reconèixer-nos novament de com som, qui som aquests, ens hem fet, es calcula un 80%, però és que va més enllà d'aquest 80% que volem una sèrie de coses més o menys complexes. Jo crec que hi ha tota una part important de la nació que, encara que es compti en aquest nivell, a nivell de pell, a nivell d'experiència, a nivell de tot això, encara pot estar en el nostre terreny, en el nostre terreny, vull dir, en un terreny complex, en un terreny nou, en un nou subjecte polític, si voleu, subjecte social, en un nou nosaltres. I aquest nosaltres encara l'hem de fer, i també hem de fer. I hem de reconèixer aquí algunes qüestions que han estat feridores i que ara mateix estan sent utilitzades per unificar un conflicte, a vegades, social i de classe, i per tant, posar-nos a construir un país que doni garanties per a tothom. Posar-nos a estar al costat del veí i la veïna que tenen problemes amb la pobresa energètica. Estar al costat d'aquell altre que m'han fet veure amb ressentiment i que no m'hi parlo perquè resulta que ell va dir que no calia que votessin. On està escrit que cal confrontar d'aquest nivell? Us dic on està escrit en la guia de la fractura que volen per dintre d'aquest país. Per tant, totes i cadascuna de les persones que som aquí no portarem més sentint una tertúlia radiofònica sobre què com és que aquí fem i aquesta oratge que hi som tots una mica, sinó sentir allà on hem de ser. El nostre cap era no amplificar això i no sé què diu. Una mica és tenir un ull allà, mobilitzar-nos en el moment que toca organitzar-nos, però també, sobretot, jo diria que el que cal és generar les bases perquè és, o sigui, ara mateix ens toca una temporada llarga de generar els fonaments, crear els fonaments i les condicions per l'esperança de la generació que està per venir. I per tant, és aquest moment, i aquesta feina és molt important. Potser vam rebre algun ençó en aquest obrir l'escletxa que hem pogut obrir, que és molt important, acumulació de poder popular, que és molt important, però també ens fa replantejar-nos què ens cal fer encara amb aquest nosaltres. Què ens cal fer encara? Què ha passat aquí? Què ens imaginàvem que érem, que no som? És tot tan fàcil, és veritat que no hi ha conflicte, home, no hi ha fractura, però hi ha tensió, hi ha polarització, i per tant hi ha alguns gestos de reparació que també s'han de fer. Que tothom estem aquí amb aquesta qüestió de mirar-nos només la ferida pròpia, però crec que és important aquest moment de generació de solidaritats que travessa, que venen a... Diguéssim que allunyar-nos molt del que és el pensament d'estat, justament aprofiten l'espai de la vulnerabilitat per agermanar-nos, no? Per fer aquesta lluita col·lectiva més grossa. Doncs em sembla que no queda gaire
Cada més temps tenia... Ja està. Ja està. Per tant, deixem per el moment de les preguntes. Moltes gràcies. Doncs si l'Eunice ens ha parlat de moltíssimes coses, ahir abans deia, doncs, ens parlarà del qui som, sí, de moltes altres coses més, perquè de fet ha introduït també el tema que segurament engrossarà el Jordi Armadans Gil, el com ho hem de fer. Ell és politòleg, és periodista, és director del Fundipau, sí, Jordi, i treballa sobretot temes de, ja us podeu imaginar, de pau, de drets humans, d'ètica social, de canvi global i d'anàlisi política. Per tant, podràs resumir 10 minuts. Bueno, passa una mica el que anunciava el Xavier, no? Després de les persones excel·lents que em parlaran, doncs avui quasi que avui ja deixa baix i sembla la cadira. Però ja que hi soc, doncs parlaré una miqueta. Abans agraïm, òbviament, a l'Anna Carrogués, doncs, la iniciativa de comprar-nos i de plegar-nos i de fer-nos concedir. I alguns comentaris que hem fet abans i que a vegades es produeixen en els àmbits, a vegades s'estilen algunes coses estan inquietes, o estan neguitoses, o estan decebudes, o estan amb una certa desencaix, diguéssim. I d'alguna manera penso que això és un element que no vull oblidar, les coses que li diem, no? Entre altres coses, allà on jo treballo, en l'àmbit de drets humans, us podria dir que la coses que no funcionen, que van malament, que són un desastre, són estrepitosament llargues i profundes. I malgrat tot estem treballant-hi, i malgrat tot es poden treballar coses que abans, coses que es dobleguen, coses que es concedeixen guanyar. Si en un tema tan difícil com aquest, doncs es poden fer coses positives, i malgrat tot l'esperança és possible, vol dir que en general, en els canvis socials, hi hagi moments d'impàs, moments negatius, moments del procés, això no vol dir que siguin definitius. D'alguna manera, una de les coses que el Xavier pot ser pública, una de les coses que segurament tenim com a problema és que encara no hem fet una revisió a fons, ni profunda, ni crítica, ni compartida, dels fets d'octubre, dels fets de setembre i octubre, diguéssim, del 6 de setembre al 27 d'octubre del 2017, encara no hem fet una anàlisi, una revisió crítica de tenir moments, i això és un tema que tenim pendent, com a ciutadania, com a país, hem de fer, és a dir, no, a vegades penso que heu de fugir, però tard o d'hora hi haurem d'anar, ho haurem de revisar tot, haurem de veure què es va fer, no es va fer bé, què no es va fer malament, si totes les estratègies van ser correctes o no. Tot això discutir-ho, però cal minimitzar-ho, perquè si no, construir el futur enviant una revisió del passat, i penso que això és enganyar-se una mica, i per tant això és un deure tant que tenim. Segurament és difícil, segurament no està passant del tot, però no podem pretendre tirar endavant sense pensar-nos què va passar, què es va fer, què no es va deixar de fer, etc. Per tant, aquest és un element, aquesta revisió crítica i autocrítica del que va passar, la tenim en ment. Malgrat tot, quan tenim aquesta sensació, o hi ha gent que expressa aquesta sensació d'angoixa, de decepció, de desesperança, el Xavier també ho ha apuntat i penso que val la pena tenir molt present, a Catalunya i a l'Estat, i en relació amb l'Estat tenim problemes. Hi ha problemes específics d'aquesta relació, però també hi ha uns problemes que són problemes globals, que ens afecten. I això, segons com, pot ser una mica deprimit, perquè vol dir que hi ha coses molt més grans que ens preparen, però també ens allibera una mica la pressió, perquè vol dir que no som únics en els problemes que tenim, sinó que són problemes que d'alguna manera s'estan patint en molts altres llocs. No, no vull aprofundir-hi molt, però és evident que vivim un context general d'aprimament de la democràcia. La democràcia està... No podem ser alarmistes, però tampoc podem deixar de dir que la democràcia diu pateix embats importants, per tant, la democràcia s'està primant. I això és un problema que s'està patint en molts llocs del món i que també estem patint nosaltres. I que, per exemple, aquesta Europa que a vegades potser vam projectar excessivament, alguns no eren massa esperançats en aquesta Europa, però fins i tot aquesta Europa ha reculat en els darrers anys respecte al que era abans. I per tant, també vol dir que allà ens movem, doncs bé, passen coses gruixudes que no generen gaire reaccions. També és un context de tancament de files, hi ha discursos d'armadura, de criminalització de la dissidència, però això són discursos globals, que també passen aquí, però en tot cas són reforçats per una manera global. I és un context també de murs, de fer ferrades, de deshumanització, de negar l'entrada de persones que estan patint i que fugen de la guerra, és a dir, són coses que estan passant avui dia, i que per tant és el context en el qual ens movem,
i que per tant tot projecte de canvi esperançador doncs, té moltes més dificultats que potser fa uns anys per expressar-se i per tornar el seu camí. Per tant, hem de fer una revisió crítica. Tenim un context que no és excessivament esperançador, però és el que les movem, i no l'hem de poder les conèixer. Però a la vegada també penso que a vegades no som massa conscients, això passa en general, en tots els temes socials, en general, si no posem el focus en allò que no va bé i no posem el focus en les coses que sí que són positives i que ens han permès avançar. I en el cas del nostre país, jo penso que hi ha moltes coses a posar en actiu, a posar en valor i a donar-nos que les coses es poden veure també en sentit positiu. D'entrada, una cosa que a les persones que vivim ens costa fer, però la història de la humanitat és molt llarga. I un any, dos anys, deu anys, que no tenim un país no sap res. I a vegades, quan un viu un moment present de dificultat, té la sensació que això ens ofega. Però en el fons, d'aquí cinc anys ja sabem on som, ja sabem com han evolucionat les coses. Per tant, no ens encaparrem en el negatiu del present, sinó pensem que a vegades, això, quan analitzem la història d'un país de fora, a vegades, deu anys passen desapercebuts. El 1910 passa això, el 1940 passa aquest. I passen molts anys per dintre que no hi ha res rellevant ni significatiu en un sentit històric. Doncs bé, no ens encaparrem perquè avui o demà mateix no tenim solució a moltes coses, perquè potser d'aquí 5 anys sí la tenim, o d'aquí 10 anys no passa res. La història de la vida de les col·lectivitats és molt més gran que la vida de les persones en temps temporal. Que hi hagi confusió, que hi hagi tensió, bueno, en molts moments històrics en molts països passen aquestes situacions. No són agradables, però no són impensables, i no són absolutament inevitables. Per tant, les hem de passar, les hem d'aguantar i les hem d'anar endavant. També una confiança, que jo, com la tinc claríssima, aquest país serà tard o d'hora pel que la seva gent vulgui que sigui. I per tant, bueno, hi arribarem amb més dificultats o menys dificultats, però si aquest país col·lectivament té una determinació en un sentit, doncs aquesta determinació acabarà de fer-se realitat. I per tant això penso que també ens ha de tranquil·litzar d'alguna manera. I després, en termes de consciència de país i en termes de mobilització social, també penso que hi ha molts actius. Hi ha coses que han passat en els darrers anys, les donem per descomptades, però no són tan descomptades, no són tan descomptables, diguéssim. Jo sempre dic en broma que les manifestacions del 11 de setembre de fa 10 anys no calia quedar amb els amics perquè t'hi trobaves, perquè tampoc era tanta gent, però al final més o menys t'acabaves trobant i no era massa difícil. En les darreres manifestacions del temps passa exactament el contrari, encara que aquells amb els amics no t'hi trobes, hi ha tanta gent que t'has volgut. Bé, doncs això no ho descontenta el pacient, no és tan obvi això, no és tan fàcil. El que més normal en els països és que les manifestacions en reivindicació de drets siguin minoritàries i sempre siguin minoritàries. Per tant, haig sentit que hagi que escoltant aquest espai de mobilització, però és un actiu molt important que no podem tenir ni podem donar per fer. A partir d'ara, és evident que cal algunes coses molt òbvies, cal tornar-les a dir, és a dir, que és evident que, per exemple, cal defensar el sentit i l'oportunitat de l'organització pacífica, de l'organització social. S'està criminalitzant una mica, no només si existeix aquí, sinó en general, s'està criminalitzant les organitzacions socials, les protestes, la dissidència, i s'està intentant fer que qualsevol organització pacífica, però crítica o reactiva, sigui considerada violenta. Tot això no hi podem passar, i s'ha de dir de forma contundent que on seríem com a condició humana i com a món si n'hi haguessin algunes mobilitzacions pacífiques, mobilitzacions històriques, mobilitzacions de protesta, com seríem? No seríem a les catacumbes, eh? Per tant, en aquest sentit, que ningú criminalitzi aquest espai de protesta, perquè sense aquests espais seríem molt pitjor del que som avui dia. I també, òbviament, doncs, tenir present que les lleis existeixen, fruit de moltíssimes coses, però les lleis són canviables, les lleis són transformables, eh? És a dir, que en cap cas ningú pot pretendre que l'ordre establert, la llei establerta, és dogma de fer i no es pot substituir, ni es pot canviar, ni es pot discutir, ni es pot disfregar. Evidentment això, si sempre hagués estat així, no seríem el Santa Comba, seríem un lloc absolutament horrorós. Per tant, la mobilització social és més perquè hi ha normes, lleis i entitats jurídiques, i això és una part de la seva funció
i s'ha de continuar fent, perquè encara avui dia hi ha molts drets i moltes llibertats que estan doncs, no prou defensos i fins i tot atacats. No? I en aquest sentit, recordar que les drets i les llibertats que s'aconsegueixen no són per sempre, perquè les coses poden anar amunt i avall, però en aquest sentit no donem per fet que les conquestes socials amb drets i llibertats ja es poden deixar per fetes, sinó que s'han de defensar, s'han de cultivar, s'han de mantenir, i això no podem oblidar. Encara que sigui feina, és una feina que ens porta a prop o ser parla i compromesa. En clau de futur, doncs, s'ha dit a la norma i ho refereixo també, penso que qualsevol solució política, no sóc conflicte polític que tenim a Catalunya i que tenim a Catalunya i a l'Estat, doncs s'ha de fer una solució democràtica. Em sembla que això és un element de fons que sempre s'ha de recordar i que aquí hi ha el contrari, que defensi el contrari, que defensi que la solució política o el conflicte polític de Catalunya ha de ser democràtica, que defensi públicament. Però en qualsevol cas, em sembla evident que aquesta solució ha de ser democràtica, per tant, això és un objectiu irrenunciable. Molts elements que ha dit Claudis a mi em semblen magnífics i comparteixo plenament. Ja enllaço una mica amb una de les coses que ha dit ella. Jo també faria una demanda, una aposta, una reivindicació claríssima de no oblidar-nos la convivència, diguéssim, dins d'aquest nostre país, que és un país plural i és un país divers. Això ho sabem, però a vegades no sempre ho projectem. És un país divers, és un país plural, nosaltres pensem el mateix, nosaltres sentim el mateix i això és una realitat que hem de preservar i que d'alguna manera hem de ser molt conscients. Dic això de la convivència perquè en qualsevol escenari de futur que ens podem plantejar, imaginem una Catalunya autonòmica, una Catalunya federal, una Catalunya independent, en qualsevol escenari, en tots els trens d'aquests escenaris, són altres que ens podem imaginar, la convivència és imprescindible. És a dir, una Catalunya autonòmica, federal o independent, sense convivència, és una Catalunya que no funciona, que no tira endavant. Per tant, al costat del nostre projecte polític que cadascú tingui, jo penso que és molt important acompanyar aquest desig, aquesta voluntat, aquesta ambició de mantenir un espai de convivència i de cohesió. Perquè sense això tot l'altre fallarà. Per tant, no és un modi accessori, és central, diguéssim, preocupar-nos per la convivència en el nostre país. I en aquest sentit, i crec que ja no tinc molt més temps per allargar-me, però sí que m'agradaria comentar que fomentar el diàleg, fomentar el diàleg amb discrepants, amb persones que no pensen el mateix que nosaltres, fomentar espais de trobada amb gent que no pensa exactament el mateix, tot això és absolutament importantíssim per fer-ho abans ara. L'Avui s'ho ha dit molt bé, però jo ho vull remerciar, i penso que és un deure fins i tot que aquells actors socials actius en aquests àmbits també han de fer, i per tant també convido a la Tarragonès que, per exemple, avui dia, aquesta taula, hi hagi persones que feixin coses molt diferents, i que ens escoltem, i que ens respectem, i que ens tinguem presents perquè reconeixen que aquesta diversitat també és fer país i també és fer futur. I no oblidar-nos mai que en els temps de polarització, això hi ha aquí un projecte i aquí ho vol fer, no oblidar-nos mai que amb persones que tenim discrepàncies podem tenir punts de contacte. És a dir, que a vegades aquesta dimensió que hi ha un 50% d'independentistes i un 50% que no són independentistes fa semblar que són dos grans homogenis que no tenen cap punt de contacte, són uns superfans. És a dir, si un independentista que creu que la solució política del conflicte ha de ser democràtica, i això és un punt de contacte enorme amb molts independentistes, i hi ha independentistes que també tenen molt clar que doncs aquest futur del país ha de passar conjuntament amb tota la gent que no comparteix necessàriament el projecte polític del final. És a dir, hi ha punts de contacte, i això és bo que hi sigui, i és bo que els reconeguem, i és bo que els explorem i que els activem. És a dir, en lloc d'amagar-nos, o ser-ne conscients, penso que val la pena tenir-nos bé presents. I com que també són moments de molta crispació en alguns moments, o que a la xarxa social doncs, hi ha doncs, molta crispació, molts insults, etc. Jo he començat parlant d'en Jordi Cuixart, jo acabo de parlar d'un xicotet, que va ser a companya, i que va fer un meravellós que em va semblar un dia quan cito la memòria, no recordo la precisió, però sí plenament el seu contingut, quan deia que a vegades creus que us admiten els insults, les qualificacions, i tens la tentació d'entrar doncs, a l'insult a l'altre i a respondre a l'insult, etc. Deia que posar una energia no en destruir destrucció, sinó en crear coses interessants i en destacar aquelles coses positives. No? Penso que això és un bon missatge que en temps de polarització, en temps de crispació, sempre fora convenient aplicar-nos. És molt millor dir una cosa positiva i interessant
que no pas a insultar, escalificar o desprestigiar una obra. I això, diguéssim, jo mateix m'haig de pensar moltes vegades, però penso que compartidament seria una bona manera d'enfocar aquest futur i aquest present que tenim. Gràcies. També comptem aquesta primera ronda d'intervencions individuals i ara passaríem les vostres qüestions, preguntes, dubtes. Ho intentem amb micròfon, sense micròfon? Com ho fem això? No, ja se sentirà. Se sentirà, jo crec que sí. Sí? Josep, sí? El Xavier Antic ha fet referència a que les democràcies liberals estan en crisi. El Jordi Almadans després ha fet referència també dient que és un moment en què ens trobem que certs veus, certs en drets i tal, amb aquestes democràcies estan. Qui belluga els fils d'aquestes coses? Qui té davant la força per fer canviar l'opinió de les societats d'aquesta manera i fer-les canviar ara cap aquí, ara cap allà? No serà el capital que el darrere, que és el que duia el marca? Una altra qüestió. El Jordi Almans feia referència al diàleg, que és tan necessari. Però moltes vegades confonem el diàleg amb dialèctica. Confonem anar a parlar a la plaça d'anar a parlar a l'arena del circ a veure si mata l'altre amb les meves idees. I això no només entre nosaltres, sinó també en les societats que ens manen. Per exemple, jo crec que dintre de la justícia, en aquest moment, no hi ha diàleg dialogal, hi ha diàleg dialèctic. I els parlaments, de moltes vegades, quan veiem com se tracten entre ells, no hi ha respecte entre ells, no busquen les idees dels uns i els altres, busquen fer-se mal els uns i els altres. I al final de tot, què és el que marca tot això? El capital? El diner? Quin és el moment més important dels parlaments? Aprovar els pressupostos. El diner? Seguir el mateix. Qui contesta? Jo presto els tres notes i crec que tots tres podeu intervenir. Si amb una pregunta més per ajuntar si voleu. Sí? No, són dues qüestions. Això ho fem com a tant, no? Ja ve, la missa, si us ha arribat alguna cosa. He deixat el teu diàleg, però Jordi, no m'ha suposat que no va directament a la sala per un vell, no? Però segur que m'hi sumaré el que hi pugui dir. Però respecte de l'altre, entenc el sentit de la pregunta. El diagnòstic és compartit i segur que el compartiu també vosaltres. Aquí i a tot arreu, la democràcia està sent erosionada i allò que podíem pensar en algun altre moment, que ja ho teníem, que no ho teníem del tot, les societats estan esdevenint més complexes, està patint, podríem dir-ne, una feblesa. Qui mou els fils? Jo la veritat és que no ho sé. No ho sé. És cert que hi intervé part dels que són els garants de l'estatu quo i que d'alguna manera el que voldrien és refermar-lo aquí i a tot arreu, això òbviament de connexions amb els moviments transnacionals de capital, de manera molt evident. Però mira, hi ha una part de la pregunta que has fet que a mi m'interessa molt, que és qui té la força per erosionar la democràcia de tal manera que acabi sent alguna cosa diferent d'allò que en general tothom voldria. I em sembla molt rellevant perquè ha sortit abans i en les coses que ha dit l'Eunice i el Jordi i té molta importància, que és el tema de la força. Qui té la força? Jo m'agradaria encara que només fos un minut fer una distinció, compartir amb vosaltres una distinció, no sé si estareu, ja sé que sí, d'acord amb la distinció, que és la distinció entre força i poder. Que jo crec que permet entendre molt, moltes de les coses que ens passen i el renafons, tal com jo entenc de la pregunta que tu formules. L'Eunice abans ha dit, entre les moltes coses que ha dit, una cosa relativament ràpida, i és que si volem jugar al terreny de la força, perdrem.
i jo n'estic convençut també. I en el que ha dit el Jordi respecte dels escenaris de Fontfractura ha tornat a sortir la idea de la força. M'explico, no és el mateix la força que el poder. El poder té a veure, dèiem abans que anàrim, però ho diuen pràcticament tots els pensadors polítics del nostre temps, el poder bàsicament deriva de la capacitat de la gent de fer coses plegats. Aquí és on està el poder. La força té a veure amb estructures d'estat basades en la coacció. I basades, per tant, en preservar tot allò que a través de policia, exèrcits, tribunals, IBEX 35 en el nostre cas, estructures mediàtiques, serveixen perquè l'estat desplegui fins al fons de la ciutadania, d'alguna manera, allò que vol fer la ciutadania. Dic una mica lo bèstia, disculpeu-me, perquè estem roja cruixuda, molt cruixuda, la força va de dalt a baix, mentre que el poder va, ja no ho sabem, de baix cap a dalt. I el poder, sembla molt revolucionari això, però jo crec que és de dalt. El poder és poder popular, no n'hi ha cap altre. Clar, des d'aquesta perspectiva, jo estic convençut que el que mostren els darrers mesos, els darrers anys, l'estat espanyol a Catalunya continua tenint la força. Continua tenint el control sobre les forces policials, sobre l'exèrcit, sobre els titulars dels tribunals, sobre les empreses mediàtiques, ha suposat el control econòmic, etc. Però l'estat espanyol a Catalunya ja no té el poder. I segurament, al meu entendre, és el gran diagnòstic del que passa. Llavors, qui és el responsable? Qui té la força? Té la força aquell que té la força. El problema que segurament té ara és que hi ha un poder que se li contrasta. Hi ha un poder que no es resigna a que es limiti la democràcia, a que s'erosioni, a que s'aprimi, a que es limiti ni un mèrit drets i llibertats, i a que la democràcia se converteixi en una cosa només formal, quan d'alguna manera aquest poder que s'expressa de la gent que vol algunes coses i que les expressa democràticament, d'alguna manera vincula alguna altra cosa diferent. Per això jo penso que té molt de sentit les coses que plantejava el Jordi Lauzo i que tinc que estar al darrere també de la pregunta que fan, perquè jo crec que el gran objectiu que tenim, el sentit de la pregunta que ens convoca, era què hem de fer, com cal encarar el futur imminent, al meu entendre, bàsicament, a reconstruir el poder que havíem acumulat, com a mínim, en aquesta darrera lliga llarga, que jo crec que és més llarg, perquè treballem com a país en aquesta línia des de fa més dècades, per un país culte, lliure, democràtic, cohesionat, sense exclusió, acollidor, etcètera, etcètera. No? Però com a mínim, políticament, en la darrera dècada, reconstruir aquest poder que ara, no ens enganyem, està molt més, recuperar-lo, enfortir-lo i fer-lo créixer de l'única manera que es pot fer créixer, que és com tant el Vicent de Jordi apuntaven, que és fent allò que el Jordi ens reclama contínuament, no? Aneu a buscar els que no pensin com vosaltres. No? Perquè ens ho diuen a tots, jo de la visita allà d'on és, us confesso que el gruix de la conversa amb el Jordi va ser al final, i va durar moltíssim, i ho deia amb entusiasme, aneu a buscar-los. Ja sé que la tendència és anar a trobar els que pensen el mateix que vosaltres, fer coses amb els que pensen el mateix que vosaltres, no, si el gran repte és anar a buscar-los, i estar amb ells, escoltar-los. No tenim por, som els que mai no callen. Som els que mai no callen, som els que sempre xerrem, ens expliquem, no? I deia una cosa que jo crec que marca el grau de coses amb les que està treballant a l'UNICE i que marca una mica tota la línia de l'UNICE actual, que és, deia el Jordi, feu coses, no aneu a fer missions, no aneu a explicar la bona nova, pensant que els altres són idiotes i no la tenen. Aneu a fer coses, perquè en les coses que podeu fer, us hi trobareu. I ella, jo crec que són les últimes coses que va dir el dia que torna a veure llenones. Acabeu guanyant! La gràcia, no? Que diu això, un llibre no ho fa. Perdona, m'he concentrat en la primera, però em semblava que era molt important el plantejar a ells. Se'ls dirà feina, l'Unió, eh? Se'ls dirà feina. L'Unió, també recordeu que la pregunta la base era qui mou els fils, eh? Tan naïf, no? Qui mou els fils? I fa que les tendències d'aquestes societats de nivell global, i l'Unió s'ha de dir, jo. Ja ho saps? No, però és que ho sàpiga directament. Però sí que hi ha, és que deia així perquè dic, l'última part del que volia dir, que m'ha arribat a dir,
Pot respondre una mica això. No es ven ben bé aquí, anem sabent bastant qui, perquè ara si pensem que la riquesa de 9 persones a Catalunya, 9 persones, és més gran que la meitat més pobra del món, comencem a tenir pistes de qui mou què coses. I com es mouen? Quan deies, aquí sí que l'únic que matisaria és quan parles del capital, el capital no només són els diners. Tu deies els diners. El capital són moltes altres coses. I aquí és, tirant aigua al molí, no? El terreny de la sociologia i les emocions, entendre aquesta estratificació social té un impacte en com vivim, com ens sentim, com generem qui som i amb què ens identifiquem o no ens identifiquem, que seria la subjectivació de la realitat. Això passa en un moment de capitalisme en el que ja no només és a través del diners i del intercanvi, és a través del com desitgem, què desitgem, és a dir, passa per les nostres fantasies i les nostres emocions. Doncs dit això com en gros, el que pot passar amb aquells que mouen els fills no són uns fills tan directes, però sí que hi ha una cosa que és el que va posar en perill totes les democràcies, i és el ressentiment. I aquest ressentiment està originat en com el capital ens ha fet sentir que a través de la possessió material valem i hem de ser respectats o no som respectades. I si no tenim aquest capital, si no som capaços a través de la feina, perquè cada vegada som més petits en llocs i sembla que tothom estem amb la fantasia de jo amb la feina faig això i faig allò i tal, o tinc molts diners, o tinc aquest cotxe, o posseixo això, o posseixo allò, si no tenim aquest respecte propi, estem en aquesta tensió tan forta amb mandats, diguéssim, de masculinitat i d'altres coses que podríem parlar, que tot lliga, però amb mandats que ens fan reaccionar emocionalment amb un malestar. I aquest malestar no ha estat escoltat, ni canalitzat, ni vinculat pels partits polítics que es presentaven com a alternatius entre si mateixos. Però no ha passat. Això que no s'ha recollit, aquest malestar, està sent mobilitzat per pels populismes de dretes i estan fent molt de mal. Per què mobilitza això? Per què és més fàcil que mobilitza això que no pas atendre aquesta foc fantàstica que havíem fet des del moviment independentista sobre un futur on tothom podria tenir millors condicions. La clau està en cap, i això, per això ho volia dir abans, és una qüestió de futur. No tothom tenim el mateix dret d'accés al futur. Aquesta és una qüestió que sembla més o menys que tothom estem cada vegada veiem menys el futur, tenim incertesa. No tothom ho tenim de la mateixa manera. La gent que està en una situació de vulnerabilitat constant, que no sap demà passat, què passarà, si la desnomen o la desnomen, si d'aquí 2 mesos o 3 mesos li és impossible vincular-se a cap projecte de res, a cap utopia, però a més a cap projecte de pertinença tampoc, perquè hi ha una vinculació molt directa entre futur i pertinença. Per tant, aquí, quan us deia anem a construir les bases de l'esperança de les altres, em referia a anem a construir-la per solventar el present, no només el futur. És a dir, i aquí ajuda molt sortir, perquè anem una mica cap al diàleg, no? El diàleg d'aquell que va explicar-te la teva pel·lícula perquè jo estic patint molt, perquè m'està passant tot això, perquè tinc presos, perquè és un víctima. I aquí hi ha una diferència entre vulnerables i víctimes. Abans també us parlava de la vulnerabilitat. Qui és víctima i només si sent víctima està en la competició per qui ha patit més. I d'aquí no surt i d'aquí no fructifica res. En canvi, qui és vulnerable i obre des de la seva vulnerabilitat veure que hi ha l'altre, intenta acompanyar-se i forjar un projecte polític conjunt. I per tant, aquí és aquesta generació de solidaritats que us deia. I per tant, si te'n vas allà, en el més enllà que nosaltres ens imaginem com un més enllà ideològic o un més enllà a nivell de classe perquè no hem sortit d'un barri determinat o el que sigui, no anem allà a explicar el nostre llibre, no? El que m'ha passat això, no sé què, etc. Anem a veure què està passant, què et passa a tu? Anem allà amb l'oïda preparada, no? És les orelles obertes i dir què està passant, què necessites, què ens necessitem ara? Veig que estàs vulnerable, veig que estàs ferit, veig que estàs ferida. Parlem aquí de què ens pot resultar amb nosaltres. Per tant, una mica aquí tenim molt en compte
aquí sí que s'han capitalitzat d'alguna manera, però passat, atravessat per les emocions, amb el ressentiment, el que acaba molt bé d'aquests fills, que vagin caient corrents polítics que no consideren aquest malestar. Ara no va de gestionar el malestar, va de gestionar el malestar. En Jordi, potser per fer referència o contestar la pregunta, no? Parlava a Josep de diàleg versus dialèctica. Molt, molt d'acord, ell sí, molt necessària la reflexió. De fet, segurament, si fem imatges, no? És a dir, podria ser que molta gent a vegades es posa al diàleg com si hi hagués un partit de tenis, no? Que ha de fer tornar el màxim de pilotes possible o el més fortes possibles perquè l'altre no es pugui tornar. I això, bueno, certament, de fet, en el diàleg, realment, l'administració està parlant molt de vulnerabilitat, però el diàleg és, a mi, és això. Perquè el vostre vas i una conversa mostrant que vulnerable amb el sentit que et poden arribar a convèncer. És a dir, no t'ho convèncer a l'altre, és a dir, et poden arribar a convèncer. I això, és veritat que lliga poc amb el poder masculí que estem molt acostumats històricament, no? Que vol dir que jo tinc una molla de coses, i llavors, no? Jo potser acabo sortint i en el país que entrava a dir, no? Però en el fons aquesta és la riquesa del diàleg. Passen moltes coses en el diàleg. Passen que a vegades dos persones que estan d'acord van reflexionant i creen una idea nova que no hi ha ningú ni s'ha de cap dels dos, que està d'acord, però al parlar genera una idea nova i això és fantàstic, perquè quan passa és com un plaer enorme. Però l'altre és que efectivament tu estàs convençut de les teves idees, però al parlar, al conèixer, a l'intercanviar, vas posant matisos. I trencar les teves pròpies fortaleses, això no ens hauria de fer por. Això és una cosa que pot generar una certa incertesa momentània, però al final és créixer, i és aprendre, i és comprendre, és a dir, els altres. No? Per tant, la defensa del diàleg profund i infern, penso que és imprescindible. I sobre el tema de la primera pregunta, no, una referència, perquè també has comentat tu, no? Com dic, amb la llei aquesta de com s'enreden de gent, diguéssim, no? Bueno, d'alguna manera, això també ens porta a pensar en la immensa responsabilitat que com a persones tenim moltes vegades. El pensament crític és això, és que no et deixin enredar i que no ajudis a enredar, les dues coses, diguéssim. I això vol dir desmuntar doncs, moltes falses impressions, molts tòpics, molts prejudicis que constantment circulen i que a vegades inconscientment també ajudem que generin o que es reprodueixin, no? Per dir alguna cosa molt, molt òbvia, del meu àmbit, diguéssim. Hi ha moltíssims europeus i europees que es pensen que Europa ha estat envaïda per refugiats, i que això ha estat un problema i que, per tant, Europa s'ha hagut de defensar, perquè, clar, els refugiats ens estan envaïts. La xifra, el percentatge de refugiats i refugiades acollits per Europa és ridícul, diguéssim, és a dir, un 11%, és una cosa, una xifra ridícula. La majoria immensa de refugiats i refugiades que Europa estan sent acollides per països que no són europeus. Per tant, l'esforç més impressionant que l'estan fent no s'està fent aquí. Per tant, però en canvi, a nivell popular, la percepció que Europa ha estat sent envaïda per refugiats, moltíssima gent ha competit, fins i tot gent que somia com a refugiats, però té la impressió que n'hem vingut moltíssims aquí, no? Bé, doncs desmuntar falses impressions, desmuntar prejudicis, no ajudar-nos a reproduir-se, és una cosa molt important que qualsevol persona pot fer per evitar que els discursos de l'odi no acabin tenint molt més èxit, no? Perquè al final es construeixen en bona part a partir de mentides, a partir de falses idees i de falses percepcions. Molt bé, sí. Jo volia fer una pregunta al Jordi Balans, perquè ha dit molt de passada que no s'ha fet una reflexió sobre el setembre i l'octubre. I a mi em sembla extremadament greu que aquesta reflexió no s'hagi fet, perquè això no permet avançar gent amb aquesta reflexió. Ho dic, t'hi ficarem un exemple. Avui tens un recepte de gent que diu, no, l'1 d'octubre hi ha un mandat democràtic, tant que un home no, el cas democràtic no, perquè ens hem de referent. Però doncs, això aclarim-ho, perquè això penso que és important. Tu has dit, home, no s'ha fet, però a mi em sembla que és important que es faci, perquè si no, no l'encertaré, això primer tema. I el segon que em sembla que és tu, a mi em sembla molt important el que has parlat tu de la desigualtat social. És a dir, a Catalunya, la nostra, tenim un nivell de pobresa infantil impressionant. No he sentit ningú durant un any i mig que aquest problema ho guanya. Els desnonaments. I aquesta gent, si tu els parlar de la República i emocionalment no saben el que faran demà, el llenguatge teu és pur. I jo he sentit gent aquí que em diu
No, no, els barris de Ponent, que són la meitat de l'habitatge, els tenim perduts. Si els tenim perduts, home, vull dir, no parlem de què farem un país de convivència. Llavors, a mi em sembla que són dos temes importants. Primer, no és, penso que jo no ho dic així, diguem que democràticament, bé, de dir, home, em sembla molt greu que això encara es faci, ha passat un any, no, crec que no. I el segon, de dir, si no parlem dels problemes de la gent, i no ens atensem en aquests problemes, difícilment això resoldrà. M'ho dic una mica més perquè, a veure, el que ha passat a Reus, aquesta no és d'Iserrany, ve un missatge de Salvador Vilaseca, és gravíssim. La mort d'aquesta noia, l'assassinat d'aquesta noia. Però el tema de l'aliança masclista, ens hauria de fer pensar quin tipus d'educació donem, com treballem, perquè les retallades de sanitat, d'educació, no les van fer al nord, les van fer aquí a Catalunya uns governs. Ho dic també perquè penso que tot això és el que s'hauria de plantejar i debatre, i m'ha semblat molt important el que tu plantejaves de la desigualtat i el tema nacional és un tema important. Però l'altre és el més de dir, això que has dit tu, que no s'ha fet, si creus que s'ha de fer, si creus que hem de passar un any més, o per què ho plantejar. Gràcies. Qui comença? Qui respon primer? Jo. Estic bastant d'acord amb el que has dit, no sé si puc afegir molt, però estic amb les dues coses que has dit, estic plenament d'acord. Jo penso que quan em referia a aquesta idea que no podem construir moltes coses sinó la desena que ha passat, la d'haver anirits, penso que part de l'ansietat política allí és deu una mica això, no? El que no s'ha fet aquesta feina amb la visió crítica, donen coses passantades, alguns no consensos es deixen a l'aire i es van fer projeccions de coses que encara no estan massa centrades. No? I aquesta revisió crítica l'han de fer les institucions, l'han de fer els partits, però també l'han de fer les persones, l'han de fer els col·lectius, i que per tant és una feina que li porta a tothom i no cal esperar que algú s'hi convoqui. Això també és una cosa que tothom va començar a revisar i analitzar. No? No faré ara aquesta revisió, però pensava que és evident que va faltar dosis de realisme, va faltar dosis de coneixement profund del país que tenim, van faltar moltes coses, diguéssim, no? I que per tant d'alguna manera, doncs, quan això també ve al punt, no? quan tu fas una estratègia i no acabes de guanyar l'objectiu que tenies, doncs has de revisar coses, perquè no pots fer veure que tot ha anat bé i que ha anat perles, no? I jo penso que hi ha molts elements, diguéssim, que demanarien aquesta revisió. I com a mínim, anar dient-nos que això tenim pendent, ja? És a dir, segurament no començarà demà un procés catàrtic sobre això, però que ningú es pensi que això podem tirar endavant sense abordar aquests temes, no? I per tant, és a dir, tenim aquest deure pendent i com abans el fem, personalment, col·lectivament, institucionalment, jurídicament, millor per totes les coses. És això, és una reflexió en la que evidentment estic d'acord pel que acaba com de comentar. Aterrant una mica més aquí, això les barres de Ponent, aprofitant una mica que som aquí, penseu això, quantes vegades hem passejat, quantes vegades ens preocupem què passa més enllà. Sí. I crec que hem passat per un període d'oblidar-nos de temes pendents que teníem i un dels temes pendents, que jo crec que és un tema pendent per Catalunya, és veure com hem paït aquesta pluralitat i aquesta diversitat interna que ve de la migració. Però no és casualitat que hi hagi una coincidència entre orígens i fronteres simbòliques en els espais on som, o fronteres socials de classe també. No és per sort, i precisament per això és tan interessant en Catalunya, no és una qüestió, un tall net, no?, que puguem fer, però sí que hi ha una cançoneta que podem entendre de certes afinitats o certes correlacions entre algunes capes, alguns espais que han estat estigmatitzats perquè són els del més enllà, no?, els de fora i tal. I aquí aprofito molt ràpidament una cosa que plantejava el Jordi quan deia això del pensament crític, no? A vegades ens anem amb la impressió dels mitjans sobre que hi ha molta gent que ve i que ens estan envaint. És que si anem més enllà, és a dir, una mica més enrere, el pensament crític
quan us deia fugim del pensament d'estat, crec que ho podem fer. O sigui, crec que Catalunya és un moment allunyat com a mínim des de la base, no la política, però sí a nivell social, el sortir-se de la lògica de l'estat, perquè no en tens un, però això, aquesta és la sort, doncs ha permès pensar, per exemple, o sigui, des dibuixar una mica més qui és el subjecte legítim per ser un territori determinat. Allò que són les fronteres dures, que ens recorden això, és a dir, més enrere, no és només si són molts o són pocs, sinó per què hem de preguntar si són molts o són pocs, o per què aquesta persona té menys dret que jo a ser aquí, o que nosaltres, perquè jo soc immigrat, directament, si aquí tinc una altra nacionalitat, però ara feia com una mica de lluny. Però per què aquesta persona té menys dret? Per què té primer el dret el que ha arribat primer? Això és una cosa que ens ho creiem com a societat. Funciona realment així? Ha de funcionar d'aquesta manera? Per tant, una convocatòria a pensar altrament, que és el pensament crític, és això, no? Pensar aquí sí. I això és el que permet el futur. Quan tu tens una esperança, tens l'espai de l'imaginari és superimportant, perquè podem imaginar coses i formes diferents de vida. I aquí, aquesta és la nostra tasca ara, no? Comencem a imaginar-nos formes d'autoritat política que no passin per aquest pensament que directament posa l'altre com un subjecte menys legítim que jo i jerarquitza tota aquesta història. Doncs jo crec que aquí una cosa va connectada amb l'altra, i és això, pensem molt directament què passa amb els barris de Ponent, com no només les etiquetem ràpidament, com clar, que aquests són votants que és gent que no s'entera, que no ho sap, intentem donar una mica més la volta que està passant allà. Vale, molt ràpid. Jo crec que és més difícil, perquè jo feia referència als barris de Ponent perquè ha sortit abans de la conversa i és un espai que s'acaba agafant, diguéssim, d'imaginari també. En general, els barris de cada barri. Jo he vist un barri a Barcelona, un barri d'aquests, a dins cada barri de Besòs, els meus fills van a l'escola amb un bastó i per tant és un corredor de tot el Besòs que conec i que sé com es viu i tal. Dic perquè la majoria dels vots, quan estàvem parlant de populismes, la majoria dels vots es concentren allà. El fenomen és absolutament diferent al que tu estàs plantejant. Evidentment que és totalment diferent. I la manera de posar-t'hi és una manera molt diferent, també. No és només això. I a més, hi ha una revisió, diguéssim, curosa, feta històricament, de d'on venen aquestes persones i què representen. És el poder de l'Estat que està aquí. I és el poder de l'Estat que té, i per tant, no els vulgars. Però a vegades ens equivoquem. Quan pensem, quan fem aquest imaginari dels espanyols, dels catalans, que és súper tòxic, per mi és súper tòxic, que no ho dic, però si no dic que tu ho estiguessis dient. Jo intentava fer com que es cal una mica veure que els que voten Ciutadans, els que voten Ciutadans. És que dintre dels que voten Ciutadans n'hi ha els que són, els que estan organitzant aquesta estratègia política de ruptura, i els altres que la segueixen perquè l'únic que tenen a mobilitzar és el malestar. Aquests no estan mobilitzats pel malestar, aquests que tu parles segurament no. Són els, és a dir, són els mobilitzadors d'aquest malestar, són els que volen identificar-lo. És un altre estrat. Barcelona és la que va tenir una més, està en un altre pol. Sí, sí. És la diferència, eh? Jo crec que també una mica el gruix del que normalment se vehicula, no? Els votants de tal, no? Els votants de tal són diferents. I responen, jo crec que aquestes dues conceptualitzacions diverses són aquells que d'alguna manera amb un malestar real, amb una situació de vulnerabilitat social i econòmica, hi ha qui els està gestionant i canalitzant aquest malestar, bàsicament perquè la feina que han fet els partits tradicionals, jo no diria només d'esquerra, sinó els vinculats al que era el PSUC i les seves transformacions, que estan en l'abandonament i en pràcticament tots aquests àmbits, i que han estat canalitzats pràcticament pels partits de l'odi, d'alguna manera, no? En l'altre extrem estan els que no responen a aquest ítem de vulnerabilitat social. Jo crec que qualsevol anàlisi, i ara aquesta cosa com tot arreu soc jo, sociològic o electoral, dona una mica la mida que d'allà on està creixent, d'alguna manera, en les darreres, el gran vot de Ciudadanos, i el previsiblement és, a les properes podrà créixer fins i tot alternatives com les de Vox, responen en un nivell a aquestes situacions reals de malestar canalitzades per una opció que sembla l'única que dona resposta, i aquesta altra mínima part, des del punt de vista estadístic,
que no respon a aquest problema, que de vulneració i situació de vulneració no n'hi té ni cap, però que d'alguna manera respon a la presència de l'Estat a Catalunya de manera molt ràpida, no perquè sigui la presència física de l'Estat, sinó aquells que són els garants, els promotors i els avaladors de l'Estat del Comú, i que responen a poder dir el seu nom, però les èlits de l'oligarquia empresarial, econòmica, mediàtica, jurídica, és una obvietat. És gent que ha vingut a representar l'Estat com a tal, o sigui, capes militars, o sigui, vinculades a coses militars, vinculades a drets, coses jurídics, coses de l'administració, coses de l'administració, els càrrecs de l'administració, i grans, o sigui, els grans grups empresarials, no sé què, aquestes oligarquies, són oligarquies, que es van fer, es van formar moltes d'elles durant el franquisme. Estem parlant d'allò que no ha marxat. Ara jo diria, només, perdó, amb el tema colonial, vigilem. Sí. Fem el que vostè deia abans. Pensem una mica en obert i en cooperatiu i que posi cada cosa, perquè jo crec que passen coses diferents i després per això estem els equívocs de aquests han vingut i tal, i els colonos i tota aquesta història que és tan perillosa. Jo seria molt curiosa amb aquest terme. Sí, només, és una qüestió. Van votar el 1 d'octubre, ens van pronunciar en alguna demostració democràtica amb un resultat del que va ser. Això ho hem de continuar reclamant, li pregunto al senyor Vic, o dins de... És a dir, es va manifestar un poder ahir que de mica en mica es van aixecant i es van desensibilitzant perquè realment tolerem tot allò que ens vingui de fora, que ens vingui des d'un estat no democràtic, en la faceta de que ens ho venim com a democràcia, i nosaltres que van exercir aquest dret, hem de renunciar a ell? O què? Però és més que res perquè, si no ens trobem amb aquesta dialèctica nova, molt bé, ens han matxacat, ens matxacen, no ens respecten i a més ens diuen que no són democràtics. Què hem de fer nosaltres? Sí. T'ha tocat la frase, Javier. No renunciar-hi. No renunciar-hi. No es pot renunciar. La primera qüestió de la resistència, jo crec que l'objectiu de la batalla en què estem tots, és que no renuncia a res. I sobretot, no renuncia a drets i llibertats fonamentals internacionalment reconeguts. És a dir, quan se planteja una mica per aquesta, dius, oh, és que és molt subjectiu. No, hi ha coses que no són subjectives. Hi ha coses que són objectives. El dret a la llibertat de reunió i de manifestació és un dret al que encara que vulguem no hi podem renunciar, perquè ens empara internacionalment. El dret i la llibertat de participació política, que vol dir de poder votar a qui volem que ens governi i què és el que volem que ens governi, encara que vulguem no hi podem renunciar, perquè és el primer dels drets col·lectius fonamentals. I per tant, escolta, podran dir que nosaltres no ens empara el dret de l'autodeterminació, perquè això estava pensat en una situació colonial. Podem cantar missa. És el primer dret internacional col·lectiu reconegut a qualsevol poble. Ara, escolta, si posen fulles, és a dir, hi ha coses que no són. Depèn de com se miri, depèn de la meva opinió, no hi ha opinió perquè això està objectivament reconegut. Per tant, diguem-ne que no tenim dret a renunciar-hi. És a dir, encara que volguéssim, encara que alguns diguin aquest dret no el tenim, que s'hi posin fulles. És a dir, és un dret que és tan fonamental que encara que volguéssim no hi podem renunciar. I per tant, em dius, hem de renunciar? No, renunciar de cap manera, perquè encara que volguéssim renunciar, no podem renunciar al dret a la llibertat d'expressió, el dret a la llibertat de manifestació, el dret a l'associació pacífica, el dret a fer vaga, el dret a no ser censurats i el dret de participació política. Per tant, encara que volgués dir, no, escolti, jo renuncio al dret a la llibertat de manifestació. Doncs escolti, vostè dirà el que vulgui, encara que vulgui, no pot renunciar a això. Perdó amb l'entusiasme, però és que hi ha
vol dir que són fonamentals. I fonamentals vol dir que són els fonaments de tota la resta. Quan parlem de drets, ara hi ha de drets civils i polítics, quan parlem de drets socials, que són els drets de tercera generació, dret a l'habitatge, dret a totes aquestes coses socials, els drets socials, només té sentit batallar pels drets socials de tercera generació, hòstia, perquè els fonamentals són fonamentals. És a dir, si no es compleixen els primers, no se'n compleix això. Diguem-ne que aquesta és una batalla justa. És a dir, estem demanant simplement que ens deixin exercir, no que ens deixin, estem demanant i reclamant el dret a exercir que no ens el pot donar ni treure ningú, ni donar ni treure ningú, drets fonamentals internacionals per reconeguts. Per tant, no s'ha de reconeixer. I per tant, cal exercir-lo, el vam exercir, el continuarem exercint. Jo no sóc profeta, però jo crec que en aquesta sala ho sabem tots. L'exercirem tants cops com calgui i tornarem a votar tants cops com calgui. I tenim de forma absolutament clara i convençuda, ho diria el Jordi, que el país serà el que la gent vulgui que sigui, expressat de manera democràtica i de manera pacífica, que és per la part. Per tant, ho tornarem a fer tant sols com calgui. Per això li dic, escolta, nosaltres de votar-nos en la por. Una o 15, sense en refot, perquè ho continuarem expressant sempre i continuaran batallant per un país que cada vegada sigui més conscient que no hi ha una possibilitat de sortida, que no orientant per aquesta batalla que s'ha començat. Però jo volia només afegir un matís perquè és superimportant i està connectat amb el que vostè plantejava ara. I és el que primer ha preguntat vostè, que li contestava al Jordi, que li ha presentat la seva pregunta. Per què és clau? Allò quan diu, no hem fet la reflexió de l'octubre, ho ha dit el Jordi, tots en som conscients. Jo ho podria dir abans d'anar-me, perquè si no, avui no dormiré. És que això és superimportant. És superimportant. És superimportant perquè no és una qüestió metafísica ni filosòfica. És una simple qüestió que paralitza l'acció. És a dir, clar, per uns, la república ja està proclamada i només falta sentir implementar-la. Per uns altres, i estem parlant només de nosaltres, per uns altres la república no està proclamada. No està proclamada i per tant s'ha de proclamar. Per uns l'1 d'octubre va ser un referèndum com Déu mana, que genera un mandat i que per tant salvem, per uns altres, dintre de nosaltres, considerem que l'1 d'octubre va complir una missió i que si tenia un mandat, escolta, és com el iogurt, tu, un any i pico després, doncs aquell mandat ja no... tot s'ha prohibit, diguem-ne. És a dir, sobre les mateixes coses hi ha diverses opcions dintre del gruix, podríem dir-ne, del moviment, en el qual ens hi hem de trobar. I era això que volia dir, que si no, no dormiria. No és només que sigui important que es faci, perquè s'ha de fer. És que d'alguna manera ja s'ha fet. I quan jo li digui el diagnòstic, ha afegit una paraula que és molt important, que és una paraula que ens agrada molt. No s'ha fet una anàlisi compartit. És a dir, cadascú l'ha fet, i segur que aquí cadascú de nosaltres té la seva interpretació, cada partit té la seva interpretació, cada entitat té... una mica ho han fet, perquè no són tots. És a dir, perquè tots hem fet una anàlisi de què va ser, què va representar, i en cada una de les coses hem fet, però no s'ha fet compartit. I el problema no és només, ja pujo una mica un grau del que tu deies, Jordi, no és només que no puguem avançar si no es fa. Jo crec que encara és més greu. És que perquè no s'ha fet, això ho paralitza tot. Ho paralitza tot. Paralitza tot en les estratègies de partits, d'entitats i d'agents, i per tant, en el llarg termini, paralitza en el com, de quina manera haurem de fer allò que realitzem, paralitza quin és l'objectiu que hauríem de perseguir. Ostres, perdoneu, amb les mobilitzacions que farem aquests dies, avui ho té molt clar. Però cadascú té molt clar, diguem-ne, no? Cadascú té molt clar, però compartir no ho és. I us seré molt franc, jo crec que bona part de... perdoneu l'expressió de la merregada amb la que ens aixequem o ens anem al llit cada dia, no? Aquestes coses que passen són totes el fruit
de que encara no s'ha posat compartidament l'anàlisi de si la pregunta és positiva o no, de si hi ha mandat o no, de si cal tornar-lo a repetir o no, de si amb aquell any hi ha prou, de que com, de que quina manera, de que quin és l'objectiu que aconseguim. Això, quan s'ha dit el vídeo, és de les coses que convindria deixar fora. Segur que hi ha milers de persones en aquest país que han estat embolicats en treballs que tenien com a objectiu posar ciutats, gent diferent, aquesta que fa anàlisis diferents respecte a totes aquestes coses, en les quals s'havia d'acabar generant un paper, bueno, per començar a generar uns certs processos en algunes coses, entre gent de la presó, gent de l'exili, entre gent de Junts per Catalunya, PDeCAT, gent d'Esquerra i gent fins i tot de la CUP, entre Brussel·les i entre Ginebra, entre govern i conselleries del govern mentre sigui, entre grups del Parlament. Era una cosa per escrit cosetes, no? Sí, ok, amb això sí, amb això no, amb això treu, amb això s'hauria de fer així, no? En el lloc en el que tot s'hi callava sempre és en això. Sempre. Però hi havia dues preguntes puntuals allà, no? La Vicent? Sí? La Vicent? Sí. És que nosaltres ho vas dir, abans, clar, un va dir el que els comentaran, també s'ho hauria de ser fora de vídeo, i potser algú... siguem valents i som-hi, eh? I som-hi, aquí estem, endavant.